continuació parlarem d'una de les novel·les més importants de la nostra literatura, La plaça del diamant, de Mercè Rodoreda. Desgranarem una història que és una història de pèrdua, sí, però sobretot de supervivència i finalment d'alliberament. I és que tota la novel·la, de fet, gira al voltant d'una pregunta molt bèstia, una pregunta que ens interpel·la a tots. Com pot ser que una persona arribi a perdre la seva pròpia identitat? Com passa això? I la resposta que ens dona Rodoreda és d'una simplicitat que fa por. Diu que pot començar per una cosa tan bàsica com perdre el seu propi nom. Doncs vinga, anem al principi de tot. Estem a la Barcelona dels anys 30, en plena república, i així és on coneixem la nostra protagonista, Natàlia, una xica jove, molt normal. Treballa en una pastisseria, és òrfana de mare. Bé, porta una vida senzilla. I clar, com passa sovint, tot canvia en un moment. És la festa major de Gràcia. Natàlia va a un ball a la famosa plaça del Diamant i és així on coneix Quimet. I ell és un personatge. És carismàtic, té molta energia, però des del minut 1 ja es nota que hi ha alguna cosa. Una presència que ofega, que ja t'avisa del que està a punt de passar. I és així, quasi de seguida, que passa la primera cosa clau. Quimet li canvia el nom d'un dia per l'altre. Ja no ets Natàlia, li diu, ara ets Colometa. I això, que podria semblar una tonteria o una gracieta, no és gens. És el primer acte de possessió. És el símbol que marca l'inici del final de Natàlia. A partir d'ací, la vida amb ell es converteix literalment en una presó. El seu matrimoni no és projecte de dos, no? És una gàbia feta de manipulació i de tancament. A veure, Quimet és el prototipus del que avui en dia diríem masculinitat tòxica, però portat a l'extrem de l'època. És autoritari, és gelós, fins a un punt malaltís, manipula, s'inventa coses per tenir-la sempre controlada. Per a ell, Natàlia no és la seva dona, no. És una possessió seva, un objecte. I per si no n'hi haguera prou, arriben els coloms. El que comença com una afició innocent de Quimet, criar coloms al balcó, es converteix en una metàfora brutal de la vida de Natàlia. És que és una genialitat de Rodoreda. Els coloms es multipliquen, envaeixen la casa, l'omplen tot de soroll, de brutícia, i aquest efecte físic és exactament l'efecte psicològic que sent ella. I així està la clau de tot. Per a Natàlia, els fills i els coloms són el mateix. Una invasió que li roba l'espai, que li roba la identitat, que l'anul·la com a persona. Li deixen sense aire, ni físicament ni mentalment. La situació a casa és absolutament insostenible. El seu món interior està a punt d'esclatar i aleshores, com si fos un espill terrible del que li passa per dins, el món per fora també explota. Esclata la guerra civil i la tragèdia personal de Natàlia s'aberreix amb la tragèdia col·lectiva de tot un país. I la història, sí, la història en majúscules, li cau damunt amb tota la seva brutalitat. Quimet se'n va al front. Ella es queda sola, amb dos xiquets xicotets. Perd el treball, passa fam, una fam real, angoixant. I la cosa no millora. Quimet mor a la guerra, i quan el conflicte s'acaba, la postguerra és quasi pitjor. La lluita per sobreviure és diària. I així toquem fons. La desesperació és tan gran que Natàlia arriba a pensar en el que és impensable. Va comprar salfumant per matar els seus fills i després matar-se a ella. Molt dur. És el punt més baix, el pou més fosc on pot caure una persona. Però de vegades, quan s'arriba al fons del pou, és quan es pot començar a pujar. I és just en aquest moment de foscor absoluta que apareix una xicoteta escletxa de llum,
És l'inici d'un camí molt llarg, el camí de la recuperació. I aquesta llum té nom. Antoni, l'adroguer. El contrast amb Quimet és que no pot ser més gran. I és que tot el que Quimet era d'agressivitat, Antoni és tendresa. El que Quimet era control, Antoni és respecte. Ell representa un altre tipus d'home, una masculinitat que no vol posseir, sinó que vol cuidar. Però atenció, que això no és un conte de fades. No tota la tristesa acaba així. Antoni li dona pau, li dona estabilitat, però no la cura. El fantasma del passat, el fantasma de Quimet, encara hi és. Per poder alliberar-se de veritat, Natàlia ha de fer una cosa molt difícil. Tornar al lloc del seu dolor i plantar-li cara. I com ho fa? Doncs d'una manera increïblement simbòlica. Una nit torna al seu pis antic, el pis on vivia amb Quimet. Treu un ganivet i grava a la porta el nom que la va anul·lar. Colometa. És com si estiguera escrivint sobre una làpida. Està enterrant la Colometa per sempre i just en aquell moment ix de les entranyes. Un crit que no és una paraula, és tot el que no ha pogut dir en anys. Es treu fora tot el dolor, tota la por, tota la ràbia acumulada. És la seva alliberació, el moment en què Natàlia, per fi, torna a ser i torna a nàixer. Aquest moment, el crit és brutal. És un dels motius pels quals la plaça del Diamant és una obra mestra, però la seva grandesa no s'acaba així. Ni de bon tros. El que és genial de la novel·la és que funciona com una nina russa, amb capes dins de capes. D'una banda ens trobem un retrat psicològic molt bestial. Et fiques dins del cap de Natàlia. D'altra banda, és una història de creixement, un viatge des de la submissió fins a la llibertat. I per damunt de tot és pura poesia. Cada objecte, els coloms, les balances, l'embut, tot té un significat amagat. Aleshores, per què ens toca tant la fibra avui en dia? Doncs perquè Rodoreda va fer una cosa revolucionària. Va donar veu a qui no en tenia, a una dona normal i corrent. I ens va explicar la història no des de les trinxeres, sinó des de la cuina de casa, des de la lluita per donar menjar als fills. I això la converteix en una història universal sobre la capacitat de resistir i de tirar endavant. I amb tot ens deixa amb una pregunta flotant en l'aire, veritat? La història de Natàlia, al final, ens fa pensar en nosaltres mateixos. Ens fa preguntar-nos quins són els coloms que ens ofeguen a cadascú de nosaltres. Quines colometes, quines identitats imposades hem d'enterrar. I pot ser el que és més important, quin crit tenim pendent de fer per alliberar-nos i trobar d'una vegada per totes la nostra pròpia veu.